Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Esquerra Republicana demanarà responsabilitats polítiques al govern municipal al voltant de l'anunci de l'arxivament de les denúncies a professors per suposades humiliacions a fills de guàrdies civils a l'Institut del Palau. Eh, estudiarem primer de tot eh, quines responsabilitats ha tingut o ha pogut tenir el govern eh, municipal. L'equidistància no ha estat bona, ha perjudicat eh, plenament a la comunitat educativa de Sant Andreu de la Barca i, bueno, evidentment, això ho estudiarem i estudiarem les mesures que potser en el pròxim ple del dia 25 de juliol eh, presentarem. Des d'Esquerra valoren positivament l'arxivament de les denúncies, encara que sigui de manera temporal. L'Associació de Guàrdia Civil recordem que ja ha anunciat que recorrerà la decisió del jutge. Bueno, valorem molt positivament eh, l'arxivament d'aquestes denúncies. Eh, no hi havia altre camí que, que acabava amb l'arxivament de totes aquestes denúncies. També creuen que el paper dels mitjans va tenir una falta d'ètica a l'hora de tractar el tema. L'utilització dels mitjans eh, de, de comunicació eh, totalment amb una falta d'ètica brutal eh, estan constantment durant aquelles, aquelles setmanes davant de l'institut sense respectar la comunitat educativa. Giribet fa referència directa a Ciutadans. Que el partit eh, de Ciutadans ha fet, eh, ha utilitzat eh, aquestes denúncies sembla ser que falses eh, per fer un, una, bueno, un joc mediàtic i que per tant eh, això no ens sembla gens responsable i menys quan la regió d'educació de Sant Andreu de la Barca forma part d'aquest partit i també vull, no vull deixar de recordar els tuits d'Albert Rivera on assenyalava eh, el nom i els cognoms d'aquests professors també amb les seves imatges i defensa la comunitat educativa. I per últim també constatem que l'escola catalana no hi ha adoctrinament i per tant això és el que, el que ens quedem. No? Tenim una, una, una comunitat educativa a Sant Andreu de la Barca eh, que treballa pel bé de, de tots els alumnes i que, per tant, eh, aquests actes, eh, sobretot el tema del Palau, el que fa era embrutar i, i perjudicar aquesta comunitat educativa. Unes denúncies que encara, que en un primer pas han estat arxivades, els professors, com diem, hauran d'esperar les properes decisions judicials.